La vella Maia. On viu algú que ens il·lumina el cor. La vella Maia serà qui t'ensenya este lloc tan genial. La vella Maia durà 1000 històries noves per a compartir. La vella Maia durà 1000 històries noves per a compartir. L'exili. Ací una cel·la defectuosa. És inacceptable. Arregla-la. Ací hi ha pols. És inacceptable. Què passa si esteu de vacances? Aneu molt lents. Poseu la quinta d'una volta. Què és eixa porqueria? Mocadors, il·lustríssima. És fastigós i una pèrdua de temps. No és culpa meua, il·lustríssima, és que estic refredat. Refredat? Jo no caic malalt. És inacceptable. Recupera't ara mateix, és una ordre. Un buc funciona així. Ordre, eficiència, disciplina. Perdone que l'interrompa, il·lustríssima. Tenim problemes a l'entrada principal. I com no? Necessiteu la meva ajuda. Ho he de fer jo tot. És inacceptable. Arrere! Cap insecte que no siga una vella té permís per entrar al buc. Ja he dit que no volem entrar. Estem esperant Maia. Cap abella que es pre deixaria que la veren amb uns ganduls mal vestits que pareixen lladres davant del seu buc. Els meus amics no són lladres i no té dret a insultar-los, senyor Bonacera. Com dius? Insulte a qui vull i quan vull. I vos heu d'adreçar a mi pel meu títol reial, que és senyor primer ministre. Com vostè diga, senyor Bonacera. Anem, amics. Vaja, l'has posat al seu lloc. Sí, volem lluny abans que rebente. Quina impertinent! És inacceptable! Hauré de tornar a la meua adorada inspecció general i desfogar-me amb algú altre. Tens una taca. Au, ves i neteja't. Ah, el rebast, el nostre tresor, el punt clau de tota inspecció. Ja em sentirà l'equip de neteja. Señor primer ministre. Señor primer ministre, sa il·lustríssima. Hola. Què? Està vostè sota arrest? Com dius? Ho lamente, però sembla que algú ha robat gelea reial i per les taques que li veig al voltant de la boca diria que vostè és el culpable. No, és impossible. Vinga, anem. Alto, però què feu? Això és un error inacceptable. Majestat, no he sigut jo. Jo no sé com he acabat amb la boca plena de gelea. Ai, ho sent molt, Bonacera. El tenia per una vella sincera, però tot apunta a vostè. La llei és clara. El castig per este delicte contra la corona és l'exili. L'exili? L'exili? No! No! Sí! Maia, loca! Mireu, és Bonacera! Espereu-me! Per què plora? No plore. Què li passa? Té problemes? Sí, tinc un problema. Soc víctima d'una vil injustícia. És una vergonya, és inacceptable. Una injustícia? M'han acusat a mi. A mi d'haver robat gelea. A mi, que sóc tan lleial, tan honest, que ni tan sols sóc agarrat. Segur que era una trampa, però no puc demostrar. Ni tan sols puc entrar al buc. M'han desterrat.
Desterrat! Però jo sí que hi puc entrar. Podré iniciar una investigació i si és innocent, esbrinarem qui ha sigut. Tu? Tu faries això? Bé, aneu-vos-en a treballar. Podria donar-me les gràcies. Què? A quin sant? Per ajudar-me? És el vostre deure. Bé, i on em quedaré mentre aneu a provar la meua innocència? Pot anar al bosc d'Espines. És tranquil i està protegit. El duran els meus amics. Només faltaria. Estàs boja? Ni de casualitat cuidaré un vell que això, eixe tio ens odia. Tranquils, amics, no tardarem. Willy i jo ho solucionem en un bufit. A més, és una bona oportunitat perquè veig que els altres insectes no són uns ganduls ni uns lladres i que poden ser amables. Vinga, anem! Tinc pinta de carregar saquets? Porta-ho tu! Vinga, mou-te! Ordre, eficàcia i disciplina. A veure, el primer que farem és inspeccionar el rebost. Et recorde que està vigilat. Ho tinc pensat, tu el distrauràs. Què? Apa, missió complida. El deixem que s'instal·le. Sí, no volem molestar-lo més. Alto ahí! Ja heu sentit Maya. Ha dit que havíeu d'encarregar-vos de mi. No, senyor, el que ella... Silenci! Quin tuguri és este? És inacceptable. Necessita unes fulles perquè siga còmode, molsa per al matalàs i per esmorzar prendré nèctar. Això és un malson. Doncs desperta, a treballar! Maya ha dit que siguem amables, així que fem-ho i ja està, d'acord? D'acord. Ei, si vol, il·lustríssima, puc fer-li una pilota especial. Un regal? Quina bona idea, l'accepte. Vegem què ha dit. Fulles, molsa i nèctar. Sí, però no m'agrada gens esperar, així que ho vull ara mateix. Hola, com va això? Qui està ahí? Un regalet. Sí, el canvi de guàrdia. D'acord, però no em digues que ara contracten xiquets. Sí, però només mitja jornada. És una activitat extraescolar. A mi no m'han notificat res d'una activitat extraescolar. Aniré a parlar amb el meu superior perquè no em fie gens en absolut. Jo l'espere així, fan guàrdia. Què? Tens alguna pista? Un mocador. Segur que Bonacera no l'hauria llançat a terra. Sí, hem sigut nosaltres. Hem robat la gelea reial i hem inculpat el primer ministre perquè ja n'estaven farts. Se'n passa de la ratlla. Però no pensaven que rebria un castig tan dur com l'exili. Però no volem parlar amb la reina. A veure si encara ens desterra a nosaltres. Crec que ja tinc la solució. Així té, il·lustríssima. Un poc de nèctar, molsa... I una pilota de fem per a vostè. Eixa molsa és mediocre, mosca gandula. I això no pinta gens bé, perquè jo només prenc nèctar de nenúfars. I això què se suposa que és? Quina pudor, quin fàstic! No teniu remei, però què es pot esperar d'una colla de ganduls? Hauré de fer-ho jo com de costum. Però vaja amb compte. Vostè no coneix el prat. A voltes és perillós. Perillós? Perillós? Per favor. No només són uns ganduls, sinó que també són covards. Què podria ser perillós en un prat? No deu ser difícil trobar nenúfars. Només has de trobar un estany. Ahà, ahí estan! I on hi ha nenúfars, hi ha nèctar! Ai, que bo! Així, agafa-la! Lara! La tinc! On està Bonacera? Així a buscar el seu propi nèctar. Quin pesat, la veritat. No està mai satisfet. És un cabut i un faltós. S'ha burlat de la meua pilota. Si està buscant nenúfars, deu haver anat a l'estany. Vinga, xics, anem. Vosaltres espereu, ara tornem. És inacceptable. Arrere, bèsties, és una ordre.
Alerta! Amunt, senyor primer ministre! Bona idea, la pilota. Ens han donat una bona lliçó. Ja ho veus, som els millors. M'heu salvat, mers insectes del prat. Sí, perquè encara que els tractara malament, tenen molt bon cor i també saben ser amables. De veres? I crec que el misteri de la gelea reial també està resolt. Sí, il·lustríssima, hem sigut nosaltres. Vora, hem furtat la gelea i hem fet que pareguera culpable perquè era molt dura amb nosaltres. Què heu fet, És inacceptable! Desterrats ara mateix! Ho han fet perquè és molt estricte, senyor primer ministre. Per què no fa com li han ensenyat els insectes del prat? Què vols dir? Intenta ser més generós. I és un honor per a mi, Sa Majestat, tornar este pot de gelea reial que he pogut recuperar gràcies a la velleta Maia. I jo què? Jo també he distret el guarda. Els autèntics culpables volien acabar amb mi. Però he d'admetre que la culpable de tota esta situació és la meua exigència desmesurada. Així que demane humilment, Majestat, que em perdoneu a mi i a ells també. Bonacera. Ha demostrat la benevolència pròpia d'un ministre. Pot tornar al seu càrrec. I vosaltres, vos perdone, però no ho torneu a fer. I, per favor, descanseu uns dies per a curar-vos el refredat. Un moment. On vos penseu que aneu? Abans de tornar a les meues obligacions, he de dir-vos una cosa. Ànim, senyor il·lustríssim, vostè pot. Ja veurà, no és tan difícil. Gràcies. Ai, ja ho he dit. Vaja, necessita una inspecció per a oblidar-ho.